Fantàstic, molt bé. Tot i la gentada fent feina aquí la comparsa per obrir-se un espai i poder fer aquesta volta final. També ha anat molt bé aquest ball de gegants. Com a mínim el que hem vist des d'aquí els monitors. Ample, bé, correcte, alegre. Han pogut evolucionar perfectament. En quin sala estem? He perdut el compte ja. El segon. Atenció, s'ha trobat una cartera a nom d'Anna Navarro. Apa, veus? Als baixos de l'Ajuntament. Gràcies. I ara com acreditarà que és ella? Ah, la foto del carnet. La foto del carnet. Bé, no, està bé, està bé, home, que es trobi una cartera i que algú tingui la decència de portar-la a l'Ajuntament. Sí, sí, crec que és un detall. Evidentment. Veieu que els gegants marxen? Sí. Ho veieu, eh? Per què marxen, Agnès? No sé, no sé. Per no cremar-se. Exacte. Són molt prudents. Marxen perquè... I nosaltres l'únic que fem és portar les imatges. Thank you.
hi ha res més bonic que la plaça acompanyi el ball, sí, de manera impecable. Que d'aquí uns anys sereu a la plaça. Em sembla que ja anem per començar, eh? Doncs som-hi! Endavant. Sort. Això. Ha anat molt bé i ha estat espectacular, eh? El petar dels fuets. Ha sigut genial. Ha estat màgic. Genial. Perquè ha durat un moment que va parar. Era impressionant, eh? Viure'l des d'on l'hem vist ara nosaltres. Uf. No sé si ha arribat també així a les imatges. Sí. La càmera encara la tenim? Jo diria que sí. Sí, eh? Em sembla que estava pel davant de l'Ajuntament, pel que hem pogut veure.
Clar que això dels salts tothom, és allò, tothom explica com hi ha anat. Tens un a la dreta, diu ha sigut perfecte, sí. I el de l'esquerra diu ha sigut horrorós, no? Però, però en general el que hem vist d'aquí és que s'ha rodat bé i un petà en un moment donat, aquell petà de tothom alhora, bestial. Ai, perdoneu. Bestial. Maquíssim. Únic. Els plens que surten de la plaça. Estàvem intentant... Estaven intentant parlar amb algun ple, però haurien de buscar, de trobar la nostra càmera. No la veig. Estava davant de l'Ajuntament. Davant de l'Ajuntament, vai, vai cap allà. A veure si podem acostar. És que ara la plaça s'està buidant. Diríem, sota el porxo, eh? Sí. Ara la plaça s'està buidant, eh? Sí, és ara estarem amples. És el momentet d'anar a fer el got. Sí, ara estarem amples. També es buidarà el balcó de l'Ajuntament, que ara faran canvi d'autoritats. Patina la plaça, eh? Amb aquesta herba, aquesta vidalba que queda enganxada, sí, al terra. La que va caient. A veure. A veure si podem tenir la nostra càmera i poder parlar amb un dels plens. No sé perquè, si sereu atents, perquè surten de la plaça... Surta molt ràpid, eh? Molt ràpid. A tot pebre, sí. Poso que hi ha moltes ganes de... Una, de celebrar-ho, i l'altra de treure's una mica tot aquest enfarfegament, la corona, el vestit aquest tan gruixut. Ara em sembla que us heu trobat, eh? Sí, però m'està dient que s'ha acabat la bateria, eh? Haurem de reposar. Coses del directe. Bueno, és igual. L'important és que hagin vist el salt. Ja la reposem. Estem veient aquí imatges del company Joan Oró, em sembla, sí? De tota la baixada... La baixada de la Ribera. De la baixada de la Ribera. Sí? Ramon. Mira, allà tenim un ple. Ramon Oró, digue'm. Aviam, tenim un ple. Espera, que anem cap aquí. Atrapa'l. Anem cap aquí. És que ara no el podrem agafar perquè van directe cap allà, cap a la Ribera. Aviam, un ple. Com ha anat el salt? Molt bé. Emocionant, no? Sí, com sempre. Primera vegada que ho fas? Quatre. Sempre el record de l'última, no? Sempre. I de la primera?